Ostres! Agafeu-lo! És el Calvin Klein. Mare meva, és un somni. Tu! Nen, para! Vinga, després te'l torno, sents? Agafeu el capdavassa! Vinga! Ostres, mira quin domini que té! Agafeu-lo! Vinga, agafeu-lo! Què és allò que porta? És una taula amb rodes. És un autèntic somni. Vinga, vinga! Sí! Merda! Va! Sí! Vinga! Ara! Sí! Moltes gràcies, noi. Aquest malparit té les hores comptades. Aquest noi on viu? Sí, d'on ha sortit? Doncs no ho sé, però ho penso descobrir.